cabassos per omplir de productes principalment ecològics, bosses compostables o de roba i fins i tot fundes reutilitzables per embolicar els entrepans. La botiga Rosa Ple d'Alimentació Conscient fa una aposta clara en contra d'un món plastificat. La majoria de gent aquí ja ve bastant conscienciada amb el carro o amb la seva pròpia bossa de casa. I en cas que vinguin de pas i no portin res, se'ls dona una bossa per endur-se'n, que són bosses compostables fetes de fècula de patata. I aquestes bosses cobren a 5 cèntims la bossa, que és un preu simbòlic per dir això té un cost. No hi ha canvi possible si abans no hi ha consciència. I tot i que des de principi d'any les bosses de plàstic són de pagament, encara falta molta sensibilització. Perquè el plàstic és una font que un dia s'acabarà, que ve del petroli, que no és renovable i que tenim moltes altres maneres molt millors i molt més sostenibles de fer-ho. I és una manera de dir a la gent, eps, fora plàstic, menys plàstic, intentem reduir residus. Des del Departament de Desenvolupament Econòmic Local estan treballant per un poble més sostenible i això inclourà una campanya contra les bosses de plàstic.